Oh, Òscar, t'ha passat? Crec que està mal corta la caputxeta vermella. Cleo, Àfrica, veniu! Què, mare? Heu d'anar a casa de l'àvia i portar-li aquests cistells de fruita. Però aneu en compte que pel camí hi pot haver llops. Oh, pare. Adeu, nenes. Adeu. Ui, hola. Hola, nenes. On aneu tan soletes? A casa de l'àvia. Ja veig. I on viu la vostra àvia? Perquè jo em coneixo tot el bosc. Al final està aquest camí. Doncs si aneu per aquest camí millor, arribareu abans a casa de l'àvia. Sí. Oh, gràcies, adeu. Sí, adeu. Qui és? Sóc jo, la caputxeta. Auxili! Que bona estava l'àvia. Ara em posaré la roba de l'àvia, em ficaré al seu llit i quan arribi la Cleo i l'Àfrica me les cruspiré. Qui és? Són nosaltres, àvia. Sí, passeu. Hola, nenes. Hola, àvia. Oh! Què passa? Àvia, té orelles més grans, t'atents. Són per escoltar-te millor. Àvia, té ulls més grans, t'atents. Sí, és per veure-us millor. Àvia, té boca més grans. Sí, és per menjar-vos millor. Oh, quin mal de panxa, quin mal, he menjat massa. Oh, hola, jo sóc la doctora. Què et passa, algo? Sí, em fa molt mal la panxa. M'he menjat a l'àvia, a la Cleo i a l'Àfrica. Ja veig. Llavors farem una cosa. Si tu no et menges mai a cap persona, jo te les trauré perquè no et faci mal la panxa. Què et sembla? Sí, sisplau, treu-me-les. Et prometo que mai menjaré cap persona, t'ho prometo. Molt bé, vine aquí. Visca, ja em trobo molt millor. Moltíssimes gràcies, doctora. De res, Job. Bueno, jo he de marxar. Adeu a tothom. Adeu, doctora. Àfrica, Cleo, àvia, ho sento. Mai tornaré a menjar cap persona. No et preocupis. Vols venir amb nosaltres a menjar pastís a casa? Sí, gràcies.